La caputxeta vermella. Fa molt de temps en un poblet vivia una nena. Era una nena molt bona i admirada per tots els del poble. Però qui l'estimava més? La seva mare i la seva àvia. Un bon dia, l'àvia li va comprar una caputxeta molt bonica de color vermell. I per això tots la coneixien com la caputxeta vermella. Un matí, la mare de la caputxeta havia cuinat uns pastissos molt bons i li va dir a la nena: «Acabo de saber que la teva àvia està malalta. Ves a casa a veure com està i porta-li aquest trosset de mantega i aquests pastissos. Hi ha un total de 2. Sobretot, ves pel camí més segur i si et trobes el llop, no li facis cas». Quan la caputxeta caminava pel bosc, es va trobar un llop. La nena no sabia del perill d'estar parlant amb un llop, així que li va parlar amb molta naturalitat. «Vaig a veure la meva àvia i a portar-li aquests pastissos i aquest tros de mantega». «Doncs mira, com a mi m'agradaria també veure la teva àvia, farem un joc. Tu caminaràs per aquest camí i jo per aquell. A veure qui arriba abans». La caputxeta va seguir pel camí més llarg. En canvi, el llop va arribar molt ràpid a casa de l'àvia de la caputxeta vermella. «Qui és?», va preguntar primer l'àvia. «Soc jo, la caputxeta vermella», va contestar el llop, que es va esforçar molt per parlar com si fos una nena i no un llop. «He vingut a portar-te uns pastissos i un tros de mantega. Aixeca la volta de la porta i entra». El llop va obrir bruscament la porta. Tenia molta gana i va saltar sobre l'àvia. En un instant, l'àvia de la caputxeta vermella va ser devorada. A l'arribar a la casa de la seva àvia, la caputxeta va trucar a la porta com feia habitualment. «Qui és?», va dir el llop, ara imitant la veu de l'àvia. «Soc la caputxeta vermella. Vinc de part de la meva mare per portar-te uns pastissos i també un trosset de mantega. Passa, passa!» Quan el llop va veure la caputxeta vermella entrant a la casa, es va tapar bé amb els llençols fins a dalt del cap. «Àvia, per què tens avui els braços tan llargs?» «Per poder-te abraçar millor, estimada». «I els ulls? Per què tens els ulls tan grans, àvia?» «Per veure't millor». «Àvia, i les dents? Per què les tens tan afilades?» «Per menjar-te millor». El llop va tirar els llençols i va sortir d'un salt del llit. Va saltar sobre la nena menjant-se la pobra caputxeta vermella. Després del menjar, el llop es va sentir molt ple i es va quedar adormit profundament. Un caçador passava en aquell moment per casa de l'àvia i li va estranyar moltíssim escoltar els roncs. Quan va entrar a casa de l'àvia, es va acostar fins al llit on ella solia dormir, i quan va veure el llop estirat al llit, va aixecar la veu. El caçador va preferir no disparar, va agafar les tisores i va començar a tallar la panxa del llop. Quan ja hi havia fet uns quants talls, no va ser l'àvia qui va sortir de la panxa del llop, sinó la caputxeta vermella. Una mica més tard, va poder sortir l'àvia, tot i que li costava molt respirar. El caçador i la caputxeta vermella van agafar sense pensar-s'ho unes pedres i amb aquestes pedres van omplir la panxa del llop i allà el van deixar dormir. Al cap d'una estona, el llop es va despertar amb tanta set que va anar directe a veure l'aigua del llac, però a l'acostar-se al llac es va caure a l'aigua. Sense el llop, la caputxeta, l'àvia i el caçador van ser molt feliços. Subscriu-te al canal de YouTube i no et perdis cap conte.